S'han acabat les falles però continua plovent sobre les comarques valencianes en un dia en què la societat més conscienciada es troba en situació de xoc pel desenvolupament de la invasió inexplicable d'Ucraïna. La capital ha començat a rebre els primers impactes i la vila de Mariupol es troba devastada. A les tropes invasores els importa un rave la destrucció i el patiment. El calendari cívic subratlla avui bona cosa de celebracions, però amb aquesta acumulació sobre el dia forestal, el dia de la son, el dia de la poesia, el dia del titella o el dia de la síndrome de Down, es corre el risc que es queden en un folklore com no implementem els pressupostos generals en aquesta línia. Ens cal reflexionar sobre la pandèmia, sobre la necessitat d'investigació i sobre com gestionar l'ansietat que ens provoca tot aquest pastís.